Avui hem fet dos coses noves, hem reforçat coses velles. Les coses noves, una ha estat aquesta rutina d'entrant en contacte amb quins assistents. Rocs, ter, quit, terra, quit, terra, rocs, ter, quit, terra, quit, terra, quit, terra, quit, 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 quit. La fem ara des de davant, tota des de darrere. 5, 6, 7, 8, rocs, ter, quit, terra, quit, terra, rocs, ter, quit, terra, quit, terra. Jo m'he girat i ara jo giraré tota la volta. 5, 6, 7, 8, rocs, ter, quit, terra, quit, terra, rocs, ter, quit, terra. Molt bé, i després hem fet, per accentuar l'entrada en el break, i hem proposat posar-hi un outside, per fer dos singles normals, un outside i el break. El primer buit, el segon buit, i el tercer buit, obro i faig l'outside, y ya vamos a ir muy bien.